Imagineu que durant anys i anys les branques dels arbres, les fulles van caiguent i acumulant-se, farien metres i metres d'alçada. Fa falta uns elements que són descomponedors, microorganismes que descomposen les fulles, descomposen la fusta i formen l'humus. L'humus que és aliment per als arbres. Anem a explicar avui coses sobre els fongs que es veuen a simple vista, que no són microscòpics, que es crien als boscos i que poden ser tòxics i altres que són mengívols. Anem allà. Som a Sòria, fan 5 o 6 graus de temperatura. Este matí per buscar els bolets ens hem abrigat bastant. De bolets n'hi ha vora 70.000 espècies. N'hi ha microscòpics i n'hi ha bolets que pesen centenars de quilos. Nosaltres ens ocupem ara dels que tenim a les nostres serres. Les nostres serres en tenim que són mengívols, n'hi ha altres que no tenen cap interès, no tenen cap gust, no els agafem. Després en tenim uns altres que són tòxics en diferents graus. N'hi hauria uns que produeixen un mal de panxa i s'ha acabat. Però hi hauria uns que provoquen greus malalties. Un, per exemple, és l'amanita fal·loide. Només es pot salvar una persona si li fan una exsanguinotransfusió. Vol dir que li canvien la sang totalment. És mortal. Aquest bolet l'heu de conèixer tots per a saber que mai l'heu de provar. I tindríem a les nostres serres, al nostre Mediterrani, al nostre Pirineu, tindríem centenars de varietats i d'elles pot ser una trentena les agafa la gent, pel seu gust. Dir també que a Euskadi i a Catalunya la gent són amants dels bolets, es coneixen moltíssim i en proven una trentena, mentre que a Mallorca i al País Valencià en provem 4 o 5 i d'ahir no eixim. I ara vaig a explicar-vos els bolets que hem trobat. N'hem trobat de bolets que coneguem, altres bolets que no agafa la gent i alguns són comestibles, però nosaltres no els coneguem. Després, uns altres bolets que produeixen mals de ventre i altres històries. Anem a parlar dels comestibles, els que coneguem, els que hem trobat i guisarem a casa. Mireu, els bolets tenen noms llatins. Noms llatins per a que científics de Japó, d'Estats Units, de Rússia, d'Espanya, es puguen parlar entre si i entendre's. Per exemple, això és un lactarius. És un lactarius en el Japó, en tots els llocs. El nom científic és Lactarius deliciosus, perquè quan els ratlles trau llet, Lactarius. Deliciosus perquè està molt bo. També hi ha un germà seu, que és el Lactarius sanguiflus. Lactarius sanguiflus perquè quan els ratlles trau com sang. Sanguiflus perquè trau sang, no? Este seria el Boletus edulis, però la gent li diu cep, no? Com si fos un cep potent, no? Bolets molt potents com si foren ceps, no? I també una cosa, moltes voltes el nom del bolet porta una característica del bolet. Per exemple, el peu de rata és que li sembla als peus d'una rata. Això és el nom vulgar del peu de rata. Sembla una rata. L'apagallums és un bolet que li sembla a un apagallums que hi havia a les esglésies per apagar els ciris. Quan hi havia un ciri encès, li posaven una espècie d'apagallums, una espècie de caputxeta per apagar el ciri. El peu de perdiu és perquè la perdiu, la pateta la té rogeta, com este bolet. Este és molt curiós, perquè este és molt bo.
Es diu llengua de bou. Si mireu, la part de baix, la part del barret, la part de baix del barret, no té làmines. Té com eixes papiletes de la llengua que tenen els animals i nosaltres, eixes papiletes que seria com una llengua de bou, no? Eixos xampinyons que mengeu a casa, que compreu a les botigues, a les verdureries, és el xampinyó silvestre adaptat al conreu, que després s'ha conreat en mines, en sòtans. Mireu, si el partim, veieu que està traient aquestes laminetes marronetes, aquestes laminetes, que després és el xampinyó que tenim nosaltres, que després en el temps es fa negre. I aquest xampinyó, quan es fa negre, diem morena. És la morena que collim nosaltres a les nostres serres. Això que veieu són els primers xampinyons, els xampinyons silvestres que després donarien els xampinyons que ara mengem a casa, que són conreats. I més o menys la idea la teniu, no? Els bolets tenen noms científics, tenen noms vulgars, i molts d'ells, el seu nom, té alguna cosa a veure en la seva forma de ser. Estos bolets també els hem trobat este matí. Són bonicos, perquè els bolets tenen formes i colors molt bonicos. I cada un té les seves qualitats i té els seus sabors. Però són bolets que o no els han provat molt la humanitat o no els han agradat. Podríem dir que són bolets sense valor gastronòmic. O sigui que no es cotitzen en els mercats, la gent no els coneix, la gent no els menja, però també són bonicos. Mireu, sembla una esponjeta per baix, color més bonic. També sembla una llengua de bou, encara que no és llengua de bou. No té sabor com la llengua de bou. Mireu quins bolets més bonics. Mireu. Que bonic. O este bolet. Tots aquests bolets i centenars de bolets més no tenen valor gastronòmic i tampoc produeixen mals de ventres. Per als mals de ventres n'hi ha 10 o 12, que això ja en la vostra escola, els vostres mestres, els vostres pares us explicaran quins són, i alguns produeixen intoxicacions fortes. Este bolet produeix intoxicacions. Este bolet també produeix intoxicacions. I el que no hem trobat avui, que ara us el presentarem en una foto captada de la xarxa, el boletus, la manita fal·loide, això és mortal. Bé, si voleu recapitulem un poc. Bolets que coneguem, que s'usen en la cuina, que són molt bons, que es poden guisar fregits, que es poden afegir a l'arròs, que es poden secar, laminar i deshidratar. N'hi ha 30, 40, 50. Depèn del lloc, del país, la cultura micològica que n'hi hagi. N'hi ha també centenars de bolets que no són tòxics, però no tenen gust o no tenen valor, o la gent no els ha provat. I ja anem a l'apartat de bolets que són tòxics, que produeixen intoxicacions, mals de ventres, inclús a vegades la mort. Mireu, una perera fa peres, una pomera fa pomes. L'arbre és la pomera o la perera. Quin és l'arbre dels bolets? L'arbre dels bolets és el miceli. El miceli és com un arbre enterrat que té arrels. Imagineu-vos el miceli d'un bolet que fa esclata-sangs. Imagineu-vos que va per terra i té una arrel per ací, enterrada, una altra arrel per ací, enterrada. Ahí està sempre aquest miceli.
sempre, tot l'any, anys i anys. I cada any, quan plou i fa bones temperatures, eixe miceli trau el fruit. Per exemple, el miceli de l'esclata-sangs traurà esclata-sangs en les seues arrels. En les seues arrels trauràs esclata-sangs. En les seues arrels. Per això, quan anem buscant, siga ceps, siga llenegues, siga peus de perdiu, siga esclata-sangs, quan anem buscant trobarem sempre un roglet, un herol d'esclata-sangs, tots junts. Per què? Perquè ahí està el miceli, i és l'arbre que dona de fruit els esclata-sangs, els bolets. Això és la raó per la qual el miceli no el podem trencar. Bé, només dir-vos que és molt bonico anar a buscar esclata-sangs, anar a buscar ceps, que és una cosa que s'ha passat de pares a fills, que el meu pare m'ha portat de xicotet a buscar esclata-sangs i jo tots els anys he anat perquè és una cosa que m'agrada moltíssim, no? Però hem d'observar algunes normes perquè tot vagi bé. La primera norma és anar en una navaixa, que me serveix per a tallar els bolets, es talla per baix, intentant no rascar per trencar el miceli, i després en esta espècie de cepillet el cepille bé, així quan arribi a casa ja estan un poquet més. Però qualsevol navaixa és bona. Dir-vos que no sigueu profitosos, que en una cistella ja per consum de casa ja en teniu prou. I és molt important que respectem la natura. Tot allò que hem portat al bosc ens ho enduem a casa. I hem de ser generosos també amb les persones que trobem al bosc. Si hem vist un racó, un roglet d'esclata-sangs, i ens ho diguem i ja està, no? Seria xulo que ens ho diguem uns als altres. Perquè en les serres perden cada any milers i milers d'esclata-sangs que ningú els agafa, no? Bé, i els bolets es poden guardar en oli, es poden guardar també congelats i també es poden guardar assecats, deshidratats. Per exemple, el boletus edulis es lamina, es fan làmines, unes làmines més guapes que ixen, es posa a secar, de dia al sol, de nit s'entra perquè no agafa la rosada, no li pegue, i després també el que podem fer és, hi ha una espècie d'aparell que ho connectes a la llum i hi ha unes centelles que ho poses i ho deshidrata. I pots tindre boletus edulis, pots tindre cep tot l'any. Tu fas una sopa, li poses un grapaet de boletus edulis i és exquisit. Bé, gràcies per la vostra atenció i això. És un món de colors, de formes, d'olors molt interessant. Gràcies.